Sí, aquest any esperem lluitar pels màxims títols possibles i tot passa per començar bé la Lliga Catalana. És un dels títols més assequibles perquè són menys partits. Si som capaços de guanyar el Manresa estarem a una final, que és el nostre objectiu, i bueno, tenim la confiança dipositada en fer-ho bé. Bé, com totes, al final tothom té moltes ganes a l'inici, companys nous, il·lusions renovades, i hem fet una bona feina. Però bueno, la feina per temporada és el que és, comencen els partits importants ara i ara veurem si estem al nivell que exigeix la Lliga CB o encara ens queda feina per fer. Bé, Manresa és un equip superràpid, superagressiu, tant en atac com en defensa, que amb les noves normes segur que s'adapten molt bé al que els demana el seu entrenador, i bueno, si som capaços de parar els seus punts en transició i en contraatac i rebot ofensiu, doncs en 5 contra 5 crec que és el nostre punt fort, no? I és on els hauríem de fer patir. A veure qui és capaç de controlar el ritme del partit. Sabem que és pretemporada i les cames no estan al màxim nivell, però serà important exprimir-nos al màxim, perquè si no ells són un equip molt ràpid i dominen el ritme.